ara parlarem del tema, passarem una mica al bosc, a veure si passem una mica aparcat. Bueno, aparcat o no, perquè com té relació amb l'accés a la terra, el bosc pot ser una de les terres que les coses vulgui accedir, però encara n'hi ha molta, abans per recuperar, per evitar que s'abandoni, no? I bueno, potser hi ha alguna terra de bosc interessant per fer una rompuda, no? Sobretot perquè és una cosa que m'ha dit el Ricard, però jo volia que cités també el tema del bosc, que és molt interessant el mosaic, que hi hagi bosc i que hi hagi cultius. Per què? Perquè el cultiu atura el foc i el bosc atura la plaga. Per l'un per l'altre van bé. No em costarà. Les plagues, al passar pel bosc, troben un munt de gent que està entrant a esmorzar amb ells, i el foc, quan troben un terreny que hi ha, doncs no pot cremar tant. I llavors, dit això, passo a parlar de l'accés a la terra, no? Tenim una realitat, que és que hi ha, sí, és veritat que hi ha poca gent que busqui terres, però n'hi ha. I hi ha pocs joves que busquin terres, però n'hi ha. I hi ha també pagesos que ja estan incorporats, que potser els interessa la terra, accedir a la terra del costat per acabar de fer-se la zona una mica més ampla, i potser deixar anar amb la terra que tenen en una partida que està a l'altra punta. També pot ajudar a això. Hi ha una qüestió polèmica de la concentració per salària, sí o no, i tal, que és un debat que està sobre la taula. Per entrar, jo diria que l'aposta del Banc de Terres, com es posiciona amb això, és si podem fer parcel·les de mida mitjana, 5, 6, 7, 8 hectàrees, com a mínim per fer un... O sigui, depèn del cultiu ecològic, potser serà menys, una, dues hectàrees o tres potser ja serveix, en convencional potser n'estan els més, o depèn de com sigui, però no anar-se'n a 40 o 50 hectàrees, perquè aquí no podem ser com a cosa. Almenys no és l'aposta, volem que hi hagi un camp que sigui propietat, que la propietat estigui a prop del treballador. O sigui, no és el treballador mateix, doncs, que no hi hagi tanta diferència com hi ha a Andalusia. Per què? Perquè si plega una empresa gran, tots ha plegat, i tots aquells al carrer. En canvi, si tens 40 treballadors d'una empresa gran, són 40 pagesos, no plegaran tots aquells. Amb això estem protegint a part de les consideracions més ètiques. Llavors, com ho anem a fer? Primer de tot, què entenem per un banc de terres, no? Perquè, clar, un banc de terres què és? Que aixequi la màquina... Hi ha moltes versions, no?, del que pot ser un banc de terres, però tots tenen una missió, que és ser un lloc on una persona que vol terres per buscar-ne i una persona que té terres va a oferir-ne. Simplement això, n'hi ha alguns que les tenen, les terres. És a dir, que fan un tracte amb el propietari, el mateix banc, llavors el banc fa el tracte amb el pagès, i el banc està pel mig. Hi ha alguns que funcionen així. Aquí, el Consell Comarcal, el que farem és posar en contacte i donar les certes garanties. Llavors... Què és la funció principal del banc de terres? Doncs procurar que el propietari i el pagès es coneguin en un context de seguretat i confiança, que puguin negociar el que han de negociar amb una base de referència per que ningú abusi de l'altre. Que us sabessin tant per la porta, que ara comença a dir molta gent de més, perquè té la festa major. D'acord. I creïn-ho més. Vale. A veure,
dur, sempre. Sí, sí. Bueno, a veure, seria això. Llavors, dic també que aquesta relació, el que volem és que sigui beneficiosa per a dues parts. Però per això és que ens comprometem a fer un seguiment i una mediació. És a dir, després, si hi ha un dels dos que diu, ostres, que m'està faltant el que ens va comprometre, doncs, ve la darrera, no? Llavors, ja procurem que les coses quedin ben enteses des del principi, que és del llarg. I no cal dir que és com un servei públic i és gratuït, no té cosa, no és una mediació. Bueno, tot això és per alguna cosa, no és perquè sí que ara ens avorríem, el Consell Comarcal, surt un diagnòstic que molts de vosaltres ja coneixereu perquè l'esteu visquent cada dia, o per sort ha arribat el coneixement del futur. I és el que li dic jo, quan surt un resum d'un pla estratègic on cita totes aquestes coses que passen, i ho he fet resumidat així, no? És el dedicat al cercle viciós de l'abandonament rural. Tot això comença amb l'abandonament de terres, que podríem analitzar les causes i trobaríem globalització i etcètera, etcètera, ja no hi entrarem, no? Però és un fet de caure els preus tan avall com ha caigut i perquè competia en el mercat global amb Itàlia, amb Turquia sobretot, que tenia preus molt més baixos de la Ballana, la Mèdia també ha anat molt baixa. Això ens porta a que el resultat d'aquesta crisi ha sigut que a les zones arrugadetes abandonar o poc rentable o es porta com a segona ocupació o com a complement per a pocs pagesos professionals ja en les zones arrugades. A les zones planes, doncs, tirar a producció, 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 que costa, sí. Cada vegada posar marcs de plantació, això que veiem els lloguers, més xicotets, més mecanitzat i tal, perquè així sí que surt rentable en aquest mercat urbanitzat. Sigui com sigui, aquest abandonament de terres és perdre llocs de treball al territori. Els pobles es van fer perquè hi havia terres, o sigui, al voltant, no? Els pobles estan aquí perquè vam veure que hi havia aigua, que es podien quedar aquestes zones i això justifica l'existència d'un poble aquí. Llavors, perdre lloc de treball agrari és anar a sucar, estem sucavant la base de l'economia de l'escola. I això provoca, doncs, el que ja sabeu, mobilitat laboral durada. Hi ha uns quants pocs llocs de treball que sí que no són agrícoles i que se sostenen al poble i altres d'agrícoles també, però molta gent va a treballar els polígons industrials que han fet per activar el pla o a l'oficina per viatjar amunt i avall. Per un altre costat també joves que potser estudien cada poble, doncs al final troben l'oportunitat de treballar fora i ja s'hi queden. És que els joves, els perden igual. Això té una relació de motor d'orientació amb els serveis, és a dir, si va faltant gent i es va perdent demografia, doncs es van perdent serveis bàsics, no? Hi ha pobles que estan en aquella línia de flotació de si l'escola es manté o no, i les aigües potenciarien un d'ells, no? Sempre, cada any rere any, a veure si vindrà alguna família per suplir aquests que ja se'n van, no? I és aquest, bueno, doncs, interessa que hi hagi més gent, perquè no es converteixi en un poble d'orientació, que hi hagi una certa activitat. Per un altre costat, perdre els joves en el terreny, cada vegada són més vells i s'acaba tancant el segle amb abandonament de terra, cada vegada, si un jove ja s'ha anat a fora, la terra li treballa molt bé, la terra ja qui la portarà, doncs, més abandonament. Això
provoca aquest paisatge descobert que deia abans i que augmenta el risc d'incendis perquè clar, doncs hi ha molta cosa per cremar. I per un altre costat, també tenim aquí una relació entre l'ençada que fem d'anar amunt i avall, no? amb gran dependència de gasto de gasolina, no? I gasto de gasolina és més canvi climàtic, i més canvi climàtic també són més incendis que ens venen, no? Però bueno, aquesta és com una mica més de costat, que tampoc que arreglessin això, tampoc podria dir que fessin gran cosa amb l'altre, perquè depèn de tot el món, però ho volia posar aquí com una nota, perquè és una contribució. Fer girar aquest cercle en una altra direcció també és una contribució amb el canvi climàtic. I quina és l'altra direcció que podem fer girar aquest cercle? Bueno, aquí, ja us ho dic, no s'estresseu, és complexa. El que dic cercle virtuós de desenvolupament rural endogen. Endogen vol dir res més que el creem des d'aquí, amb els recursos que tenim des d'aquí. És a dir, és un desenvolupament rural que no està esperant que vingui la inversió, la gran inversió per arreglar-nos la vida, sinó és a veure amb el que tenim aquí com ho podem moure perquè tot funcioni cap a la direcció que ens revitalitzarà, no? Com a poble. Llavors, el Banc de Terres aquí està molt gran, però no és tan rellevant, l'important és això. El Banc de Terres és per fomentar això, no? Aquest augment de l'activitat agrària, agrícola, ramadera, forestal, no? Com a base per diverses coses. Pel costat del treball, doncs ja tornem a tenir llocs de treball aquí, que fixen gent al territori, amb projectes, amb il·lusions, amb ganes de fer coses, no? Com ja està passant també, això també està passant, no? El mateix temps que passa a l'altre, ja heu de veure què passa això. I per les veus que en tenim el centre. Això ajuda a consolidar serveis, que hi hagi més gent, fent coses, no? Això, aquests serveis ajuden a que augmenti la població, no? També que hi hagi nous llocs de treball, fa que hi hagi gent, també. L'activitat aquesta en si, per altra vessant, ens produeix productes molt bons, no? Que poden ser ecològics o no, però el fet d'estar fets a petita escala, una mica més, no incrementant tant la producció, sinó la qualitat, perquè és que és l'únic que pots, eh? O sigui, aquí el terreny arrugadet deixa d'estar la producció, perquè no pots compartir amb allà baix, que està pla, un preu. O sigui, t'has de treure això al cap i anar a buscar qualitat, perquè és l'únic. Qualitat ecològic o quilòmetre zero o venda i venda directa o proximitat, és a dir, vendre-ho que no hi hagi masses intermediaris, és la manera que se n'estan sortint els que se n'estan sortint fent-ho amb terrenys interconnectats. Llavors aquests productes de qualitat, si es mengen aquí, doncs millor. Si comencem a consumir-los aquí, doncs jo. Un altre producte que surt és la biomassa, que ja n'he parlat i no m'hi estendré. I l'efecte que té, doncs, treure brossa del bosc i tenir zones obertes per tothom, que hi vinc, els normals també. I això, un millor paisatge també és un recurs pel turisme, igual que el producte de qualitat, les dues coses. També pot ajudar el turisme, que és una altra pota del que pot donar ocupació als pobres petits, no? Però diguéssim que una cosa pot alimentar l'altra. O sigui, no és triar turisme o agricultura, sinó una cosa i determinat tipus de turisme, no? Sobretot, que valori aquests determinats tipus de productes. L'altre pot fer que aquest paisatge es vagi millorant i les oportunitats ho viuen també. I bé, i de retruc, consumint local i produint així a petita escala i tal, doncs ajudem a millorar. Bé, llavors, passarem a parlar de com funciona el Banc de Terres del Baix Camp. Llavors, per exemple, a veure, abans d'introduir aquest tema, voldria fer uns sondeig de la població que m'està escoltant ara mateix. Dels que estem aquí, qui és propietari de la terra?
De vosaltres, qui se n'ocupa de les seves terres? Aquesta eina seria per ajudar, per exemple, si fos el cas que la terra que tingués, si és tu, fos la que li convé a ell o a mi, que no en tenen, doncs seria l'eina per ajudar que us coneixeu. Llavors, faríem el primer, és aquestes entrevistes. Primer faríem una entrevista amb... Per tal que les característiques com
depenent de la superfície que té, el rec, no? Si hi ha aigua, si hi ha pantà, si hi ha pou, si hi ha res, la textura, no? Si és pedregós o és argilós, és arenós, és franc, coses com la trinitat, tot això el propietari no té per què saber. Llavors, la primera reunió amb el propietari de procuro fer poder anar cap a la finca, no? Diguéssim. Si no, no hauré de fer-ho. Una per explicar-li, l'altra per veure-ho. No? O si el propietari es pot respondre tot això, doncs potser no caldrà que anem a la finca. I si no ho pot respondre tot, doncs tampoc és greu. És informació. Per què? Perquè després això ho posem tot a la base de dades, al banc de terres, i després es puguin trobar. Hi ha hagut una entrevista amb cadascun, ara esteu a casa vostra, i entreu en una pàgina web, que serà, l'estem fent, encara no està feta, serà semblant amb aquesta que ja està feta al Bierzo, des del banc de terres del Bierzo, aquesta. Llavors, què és? Això és un mapa amb visió satèl·lit que a sobre hi heu posat la capa del cadastre, on es veuen les finques, les parcel·les van per aquí. Però això és allà. I més, aquí per exemple hi ha unes parcel·les que fan por, de les trenes i tal. Això és allà del lloc. Llavors, aquestes que estan marcadetes són les que s'ofereixen al banc de terres. Llavors, quan tu cliques al damunt, se't desplega la informació. I el dia que diuen un poquet de coses, només publico un parcel·la i Montebajo, ja està. I nosaltres ho estem pensant de fer una mica més ambiciós amb tota aquella informació que hi ha. Que és la que hem cregut, no?, necessària perquè una persona pugui sospesar aquella oportunitat inclús sense necessitat d'anar a veure. O fer una mica de triatge, ja si li entra bé, doncs ja, després ja s'hi convé a mirar a veure. No? Llavors, en el moment en què un dels dos, va, això seria el pagès diu, vale, doncs sí, aquesta ja m'interessa molt, vull anar a conèixer el propietari, doncs llavors clicarà aquí, m'arribarà un avís a mi i farem una cita. Clar, la cita serà si el propietari també el vol conèixer. Perquè el propietari, quan jo li digui, escolta, que aquell et vol conèixer, també podrà entrar en aquesta pàgina i mirar el que ha posat l'altre. Doncs mira, el projecte d'aquell és fer olivera ecològica i tal, doncs mira, sí, no m'agrada. I tal. O no, no m'interessa. Doncs què hi farem, no? També, al fill al cap, el propietari, tal com són les normes del joc, té el privilegi de decidir què fem la seva terra. I això també per mi comporta una responsabilitat, no? Una responsabilitat perquè el màxim de terra també ens afectarà a tots, però al fill al cap el propietari té l'última paraula. I llavors, un cop s'ha fet aquesta cita, i som els tres, davant, i ve el moment de veure si ens poden posar de sort, no? En aquesta cita amb els tres i ja un moment de negociació i el bosc. Quan el propietari doncs, expressa quines les condicions que ell hi posa, doncs mira, no sé, que també soc propietari en tros i que més o menys em faig anar a vegades no tinc temps. Pues, condició, ha de ser ecològic, perquè jo a casa meva no vull que tinguin res. Un altre, igual, això és igual, no? I per l'altre, la condició serà, no vull que matallis aquell rodet de bosc que tinc aquí que me fa gràcia. Interessos, mira, no, és que jo també em vull treure alguna cosa, no, mira, com tal ho tinguis, ho portis, doncs ja, ja és tot l'interès que tinc jo. Il·lusions, és que doncs mira, em faria il·lusió que també veure créixer aquest tiler i que el reguis, doncs sí, home, que estic posant exemples de coses irrellevants, però que pot ser per una persona, per un propietari, són molt, no? Llavors tot això ha de quedar registrat i clar perquè després si no ve a disgust. Llavors el pagès doncs, explicarà el seu projecte, necessitats, veure si casen, no? Les capacitats, si casen amb... Ostres, doncs, tu, amb aquesta terra ja d'entrada has de regalar-te a mi, ostres, doncs, no tinc capacitat per fer
fer això en l'art. I compromisos. D'acord, no tallaré el tiler i te'l regaré. Tot això es parla, es fa davant del Consell del Tècnic, del Consell Comarcal. La funció del tècnic, recomanar condicions de referència. Si és que hi ha d'haver preu, perquè en, en alguns casos, si la fruita és un poc productiva i tal, o no està cuidada, doncs no té sentit, és una sensació, però són les condicions es baixen, etc. La figura del tècnic dona confiança i seguretat al procés de negociació. Hi ha una persona que és imparcial, és a dir, bueno, imparcial no, té un interès molt clar. L'interès és que funcioni bé. L'interès és que aquella relació duri. Llavors, des d'aquest interès que té aquesta persona, doncs, ha de fer tot el possible perquè el altre no s'entengui. No? I això dona aquest clima de... Bueno, perquè els altres no s'entengui, però sense forçar, evidentment, que s'entengui. O sigui, que no és matrimoni a tota costa. No? O sigui, que sigui una relació que pugui durar, no? Si seré el primer, o el tècnic que sigui, serà el primer en procurar que els límits queden clars i siguin adequats per a dues parts. En aquell moment és el moment de recordar-se'n de si el tiré aquell, què? Fem més, a veure. És igual, que el talli o no, que surtin totes aquestes coses, no? Que s'ha de tallar. I llavors recollir els acords per redactar el contracte. Parlem de contractes. Hi ha diversos tipus de contractes, segons la contraprestació que porten. No? Quan parlem d'arrendament, estem parlant de que la contraprestació que es dona és una quantitat fixa, però no només en diners, que pot ser en espècies i ser un arrendament. És a dir, si quedem que som que t'arrendo l'oliva per 100 euros a l'any, doncs és un arrendament perquè són 100 euros a l'any, facis una collita que facis. Si quedem que t'arrendo l'oliva per 5 garrafes d'oli a l'any, és un arrendament també, perquè són 5 garrafes d'oli independentment de la collita que tu tinguis. Llavors, l'altra família seria la parceria, que és a percentatges. Doncs un 20% de la collita, bueno, un 20% del que tu treguis de la collita, doncs és el pago al propietari, per exemple. No? Que també pot ser tant en diners o en espècies, pot ser el resultat, la cooperativa passa nota de que hi ha un lloc, jo, el preu de l'oli, 20%, està tot bé clar, i aquí pot ser el diner i ja està. O també pot ser amb oli. Estic fent servir l'exemple de l'oli com podria fer servir de les avellanes o les ametlles o el que sigui. També podria ser, doncs, bé, doncs, has fet 100, un 20% de l'oli, 20 litres, si has fet 100 litres, doncs, no sé. Llavors hi ha l'altre tipus de contracte, que és la cessió. Aquí els compromisos són més de lliure acord. La cessió és més... per arrendament i parceria, al darrere tenen una llei que ho regula. Per tant, és a dir, si la cosa hagués d'anar... si hi hagués algun judici per aquí, les coses estarien molt clars perquè està regulat per llei. I la cessió no hi ha encara una llei catalana per així dir per regular. A l'espanyol sí, però hi ha el comodato, que és el cas aquest de comodato, és la llei del comodato, però un comodato s'entén que és quan tu deixes algú del qual no en treus cap benefici, però l'altra persona tampoc ha de fer cap prejudici. I això està regulat. D'una manera, sí que té relació perquè assegurar-te que si l'altre fa alguna la pífia, doncs tu no compleixi. I llavors teníem la mesureria, que és el mantenir, que implica, com a contraprestació, mantenir casa i finca per part del mesurer. I n'hi ha més, però ja no són tant. Llavors, quines condicions porta cada tipus de contracte? Doncs l'arrendament és la terra en plena producció. Si no hi ha la terra en plena producció, no es pot. No hi ha lloc a parlar d'arrendament. És a dir, en aquests casos de terres abandonades,
i han d'entrar directament en sessió, si convé després fa un arrendament o passaré quan aposti, però d'entrada, si no està en producció no hi ha ni arrendament ni per salida. La durada mínima de l'arrendament són 7 anys, per dir. Hi ha el dret a successió i tanteig. Això vol dir que tant se pot heredar el contracte d'arrendament, si es morís un propietari o arrendatari, doncs el seu dret s'hereda. És a dir, si es mor el propietari, doncs l'arrendatari segueix tenint dret fins que s'acabin els 7 anys. I el tanteig és que si el propietari s'ho volgués vendre, t'ho ha d'oferir a tu abans. O sigui, tu tens dret prioritari de comprar-ho per sobre de qualsevol altra cosa. Però el preu del mercat. I llavors, aquí en l'arrendament, les despeses ordinàries i de manteniment van a càrrec del pagès. I les extraordinàries, o sigui, ordinàries de manteniment vol dir el gasto de l'aigua, de l'adob i el goter, si s'espatlla alguna cosa, el rec o així. Les despeses extraordinàries i necessàries per mantenir la producció càrrec del propietari. Aquestes són, si està a esquerra la bassa, si les grosses, les extraordinàries imprevistes, no? Les empreses i grosses. S'espatlla la bassa, o hi ha bomba, o s'espatlla la bassa, o s'ha de arreglar el punt. Coses així. En la parceria és les mateixes condicions que en l'arrendament, però aquí la durada és lliure, de lliure pacte. Un any, dos, doncs no t'ho indica. I el propietari pot decidir participar en les despeses ordinàries, quan acaba la part, llavors, si el propietari participa en l'adob o l'aigua o això, doncs llavors el tant per cent que li queda, que la collita és una mica més gran. I el propietari, en el cas de parceria, també té dret a estar informat i present en un moment de recollida. És una mesura lògica per saber ell si tota la recollida l'estàs declarant. Llavors, en el cas de cessió, quines condicions poques? Utilitzar la finca per la finalitat i en el temps pactat, si et comprometes a utilitzar la finca, doncs, per exemple, en aquests casos, en el Consorci de Sant Galeria, els acords de custòdia del territori i tal, doncs, bueno, pacten uns anys, uns 20 anys, i estan vivint una finalitat. Doncs és fer una gestió forestal del bosc i posar-hi un punt d'aigua en el lluny, que això és el que és la divisió, per respecte, és el que... El propietari utilitza les actuacions grans, o sigui, has de donar permís al propietari per fer una actuació... i retornar a la finca com a mínim en les mateixes condicions. Això és bàsic. La mesuraria és condicions diferents de la finca i la resta de compromisos d'ella. Doncs te pagaré o no te pagaré perquè faràs, comptaràs les terres, totes aquestes o no totes. Tots aquests acords són negociacions. Quan ja ens hem aclarit amb les condicions i el tipus de contracte, és el moment de signar-ho. Simplement és el tècnic que redacta la proposta, segons que s'ha dit abans, l'envia al propietari i al pagès, i si aquest ja els sembla bé, redacció definitiva i signem contracte. Si no, doncs diuen, escolta, que això no ho hem entès així, tal, o no, suposo que no passarà. Només és per dir que no s'assignarà res que no s'hagi llegit, estudiat i sàpiga el que s'està assignant. Perquè es tracta d'això, que sigui conscient de la relació amb la que no es pot. I per acabar també oferim el servei de seguiment i mediació. És a dir, els pagesos, sobretot els novells, acompanyament, vull dir que hi haurà
hi haurà mesures que s'aniran desplegant, però si com a ODR, com a gent d'ocupació de desenvolupament local, doncs tinc 5 anys més o menys per endavant, per anar fent coses, i una de les coses en les que m'he començat a centrar l'any que ve és en una bateria de maneres d'ajudar, un banc de recursos, ja hem fet l'any que ve, un banc de recursos que vol dir eines i treball i poder intercanviar eines per treball per tal que comenci o no comenci amb una mà davant i l'altra darrere, o vendre i hipotecar-se o tenir un munt per tenir les eines bàsiques per fer el seu treball i el això no és ja una sort perquè serà el meu de batalla, fer un banc d'eines. Aconseguir que la gent se deixi eines i això serà el meu de batalla. Com ho tenia. I per part del propietari, el propietari és que farà un seguiment dels acords adoptats. És a dir, que si ell diu, ostres, que em sembla que estan fent coses de mares, però suposo que el tècnic mateix anirà allà a la finca i mirarà si estan fent coses de mares o que seria el que passaria. I en cas que hi hagi un conflicte inevitable, la mediació és necessària perquè sense haver d'anar als jutjats i si s'ha d'anar als jutjats, també hi ha la Junta de Tutela i Mediació, que tots els contractes estan vinculats amb això i almenys no haurem de pagar abogats ningú. I en aquest cas, el Consell Comarcal també faria el seguiment del cas, per la propietària. Realment no s'hagi de trencar les bases massa. Es tracta que, com a propietaris, us volem oferir que si feu el gest generós i responsable, dir que és una terra, no poso aquí perquè algú se n'hi puqui, nosaltres, almenys, poder-vos oferir que no us hagueu de preocupar excessivament de dedicar temps a això, si ho voleu fer per tots els interès, per tots els motius, doncs ara com va tractar. Bé, doncs com dèiem, els passos serien aquests. Tingués ofertes, promoció i cita, presa contracte, cost tal, signar el contracte i seguir això. Ara, això també pot funcionar sol, en el sentit que hi ha vegades que la gent ja es coneix i es posa d'acord. I l'únic que necessiten és una mica vestir legalment aquell acord pel que ja han arribat per inèrcia pròpia, perquè són el mateix poble, o les coneixen. Llavors ja poden venir una mica amb la cosa predeterminada i llavors el que farem és buscar, que ja hi ha hagut un cas així, llavors el que farem és buscar el tipus de contracte també s'avingui i llavors també quedaria garantitzar aquesta mediació i aquest seguiment posterior i tal. Tot el que s'afirmi amb l'empada del Banc de Terres doncs tindrà aquest servei. I bueno, fins aquí el que és la presentació en si.